Xavier Martí, de Televisió Costa Brava. Aquí el focus d'atenció està a la costa. Un mort i un desaparegut a Palamós i, a més, nombrosos danys materials a llocs com Llafranc. Doncs sí, el mort és un home de Palafrugell que va anar a mirar com estava la seva barca, que estava amarrada a Palamós. Es segueix buscant el mariner del port de Palamós, que un cop de mar també se'l va endur. I els desperfectes a la costa del Baix Empordà són ben visibles des de Sant Feliu de Guíxols i fins a l'Estartit, i també a Llafranc, que és on estem avui. El riu Ter desemboca a la Costa Brava, on també pateixen els efectes del temporal. El pitjor balanç és a Palamós, on ha mort un veí de Palafrugell i on hi ha un mariner desaparegut des de dimarts. I després hi ha els nombrosos danys provocats al llarg del litoral, com el nucli de Llafranc, Xavi Martí, de Televisió Costa Brava, on s'ha ensorrat una casa. Doncs sí, el temporal Glòria ha deixat nombrosos desperfectes aquí a Llafranc, on, com deies, hi ha un esvoranc en una casa. Si us sembla, per repassar els efectes del temporal Glòria aquí al Baix Empordà, farem dos blocs. Un primer de costa, amb l'alcalde de Palafrugell, Josep Piferrer, i un segon als pobles de la Conca del Ter, amb el president del Consell Comarcal, Joan Loureiro. Comencem per aquí, per la costa, en el cas de Palafrugell. Més enllà de, malauradament, aquesta persona que va morir a Palamós, en tot el que són els tres nuclis costaners de Palafrugell hi han hagut nombrosos desperfectes. Sí, sí, especialment el dimarts el que va rebre més fort va ser Tamariu. Nosaltres, Tamariu va, el desperfectes, no tant en el que és obra pública, també una mica, però no tant. De totes maneres, hi ha molta sorra en el passeig. Quan hagin tret tota la sorra, veurem a veure si hi ha algun desperfecte, a part d'algunes llambordes que han saltat i de bancs i escorcells. A Tamariu, el que hem de lamentar més és l'afectació en els establiments hotelers que hi ha a primera línia, que alguns sí que han rebut bastant. I això va ser el dimarts. I aquí, per exemple, aquí a Llafranc, el dimarts encara anàvem bastant bé. El problema el vam tenir ahir dimecres, que a primera hora del matí ja va haver un petit esborany aquí en el mur del passeig de Blanes, i que al llarg de tot el matí, entre el vent i el temporal, doncs, el mur ha acabat de cedir i doncs allà hi ha hagut l'afectació més gran. No? Ahir mateix al migdia van tenir que venir a tallar arbres perquè havien quedat desfalcats i eren perillosos, i diríem, amb obra pública, diríem, és on hem tingut l'afectació més gran. I també tenim aquest esvoranc en aquesta casa. És una casa que es podrà mantenir? Han dit alguna cosa als serveis tècnics? No sabem res. Nosaltres el que hem fet és acordonar. Després el propietari serà, si cas, el que acabarà de dir. Per les notícies que veiem, així, sobretot amb la revisió ocular que hem fet, és només l'esvorany en la part, diríem, de terrassa, que no té res a veure amb l'estructura de la casa. Esperem, com a mínim aquesta primera la impressió que tenim, a vegades els propietaris hi vinguin i puguin veure que l'estructura de la casa no ha rebut només el sota, el fonament, diríem, el que aguantava la terrassa aquesta, que era una terrassa que diríem que quasi penjava de la platja de Llafranc, i que després és el que s'ha vist afectat. Si només fes això, doncs, almenys seria una obra menor. Moltes gràcies, alcalde. Més enllà dels problemes que hi ha hagut aquí a Palafrugell, per fer un repàs ràpid a tot el que ha passat a la resta de municipis, a Sant Feliu de Guíxols i a Platja d'Aro i a Sant Antoni, problemes amb els espigons, problemes també amb els passejos marítims, inundacions també a l'Estartit, a Palamós, a la zona del port, doncs uns magatzems es van enfondrar i també hi ha hagut problemes amb els espigons del port, i a la part interior tenim aquest perill de desbordament del riu Ter, aquest confinament dels municipis de la Conca del Ter, des de tota la Conca del Ter, Jafre, Colomers, Foixà, La Tallada, Gualta, Torroella de Montgrí, Ullà, també quatre carreteres tallades. Tenim aquí nosaltres el president del Consell Comarcal, Joan Loureiro. Quina és la situació que hi ha en aquests moments? Preocupats per el possible desbordament del Ter? Bueno, en aquests moments, sobretot, ens ha afectat moltíssim la baixada, diguem-ho així, del riu a partir de Sau Susqueda, que ja no ha pogut aguantar més i, per tant, doncs, l'aigua va vessant i, per tant, doncs, el Ter baixa molt i molt ple. A partir d'aquí, des de l'última estació a Colomers fins a pràcticament l'Estartit, evidentment, doncs, això ha provocat... diguem-ho així, doncs, que estigui pràcticament tot inundat, i els pobles, sobretot a la Tallada, Gualta, Serra d'Aró, en fi, els que has explicat tu, també per la Bà, i el nucli de Fonolleres també ha patit molt, Verges, etc. Doncs aquesta nit també hem patit molt a Ullà,
que l'aigua pràcticament ha arribat en el nucli, en el nucli de població, i per tant doncs, a la gent s'ha recomanat, diguem-ho així, confinar-la a casa. En el nucli de Canet, que pertany a la Tallada, s'han evacuat a la gent, és a dir, aquesta nit han dormit en un restaurant, però bé, de totes maneres, de mica en mica doncs, ja torna a la normalitat. En aquests moments doncs, pràcticament tothom està a casa. El confinament ja no ens cal, està la gent doncs, ja fora de, en teoria, diguem-ho així, aquesta tarda ja no queda res més fora de perill, i a partir d'aquí doncs, esperem ara ja que de mica en mica doncs, el riu torni la llera, vaja, del riu torni a ser la normal. Moltes gràcies, president. Com veuen, doncs, el temporal Glòria ja s'ha acabat, però els seus efectes encara segurament duraran uns dies més.